En aquest tutorial us explicaré com fer el caixatí amb el programa LibreCAD, partint de que aquest caixatí anirà amb un full DIN A4. Els fulls DIN A4 es caracteritzen perquè tenen unes mides de 210x297. El primer que farem serà obrir el LibreCAD. Una vegada obert, anem a les eines de dibuix, anem a buscar la capsa rectangle i marquem aquest punt. Tenim forçada la quadrícula i la quadrícula activada. Marquem el punt 0,0 i ara l'indiquem el punt, l'altre vèrtex, que seria 210,297. Ja tenim el que seria el full DIN A4. Canviem el color. I d'acord. Ara es tracta de fer els marges. Nosaltres normalment aquí deixem 2, aquí deixem 1, 1 i 1. Per fer els marges anem a línies paral·leles, aquí marquem 20, que serà el marge aquest d'aquí, el marquem, ara marquem 10, que seran els altres marges laterals. Per la qual cosa anem a crear una nova capa, que seria marges. Li augmentem el gruix, el posarem a 0,80, d'acord? Agafem i aquestes línies les passarem a... les canviarem de capa. Aquí aniria a marges i aquesta també aniria a marges. I ara farem el mateix amb el... farem les altres paral·leles. Aquí aniria 10 i aquí aniria 10. Ara anem a eliminar el tros de línia que ens sobra, per la qual cosa anem amb aquesta icona, anem a redueix, marquem la línia que volem que faci el límit i marquem la línia que volem que sobrevisqui. Farem el mateix amb aquest d'aquí. I ara apretem la tecla escape i marquem aquesta com a límit. Fem el mateix amb aquesta d'aquí. Ja anem a eliminar aquestes d'aquí. Per tant, tecla escape, marco, marco, marco i tecla escape, marco aquesta, marco i marco. Ara, he de crear una 28. A 28, una paral·lela 28 respecte a aquesta. Per fer-ho farem de la següent forma: paral·lela, i l'indico que 28, i aquesta serà aquesta d'aquí. Ara tinc de marcant 25, 25, 25, que n'hi van 4, per tant faig el mateix: paral·lela i aquí 25 i unitats, nombre 4. Vinc aquí i 4. Ara traçarem a 14 una altra línia paral·lela. Per tant, torno a anar a paral·lela i li indico que 14. Ara només una. I aquí 14, que és la meitat. I marcada. Ara crearem una altra capa. Línies caixatí, línies, està, eh? I aquestes línies les farem més primes, per exemple 0,40, i d'acord. M'aproximo i eliminaré les línies que no necessito. Torno a fer-ho de la mateixa manera que ho he fet abans, és a dir, agafo, me'n vaig amb aquesta icona d'aquí i redueix. Clico aquí, aquesta vull que continuï, aquesta vull que continuï, aquesta vull que continuï, aquesta vull que continuï. Ara, tecla escape, vinc aquí, aquesta vull que continuï, aquesta vull que continuï i aquesta vull que continuï. Ara aquí tinc de marcar una línia a 50 d'aquí, per tant, paral·lela, marco 50,
i traço aquesta línia d'aquí. Torno a fer el mateix, redueix, marco aquesta línia com a límit i la que vull que es conservi, que és aquesta d'aquí. Ara aquí traçaré una línia per la meitat i traçaré una altra línia per la meitat. I aquesta línia serà més fina. Per tant, estic amb aquesta capa i creo una altra capa. D'acord. Ara aquí per la meitat anirà, és a dir, si això fa 14, a 0,7. Agafo aquest punt d'aquí i forço els punts i per tant vinc aquí, en aquest punt d'aquí, forço i ara li dic que arroba 0,7. I ja el tinc. Ara traçaré una línia que vagi d'aquí a aquí, per tant, desactivo això, agafo aquest punt, forço l'ortogonal, vinc aquí i fins aquí. Perdó, tinc d'agafar i que dibuixi. D'aquí fins aquí. Ara farem el mateix amb aquesta d'aquí. Cliquem al punt, marquem aquest punt d'aquí, especifiquem la localització que seria aquí, traiem, desactivem això, ja el tenim. Ara aquí 0,7, arroba, 0,7, i ja el tinc. I ara faig el mateix, desactivo, activo l'ortogonal, aquesta d'aquí, això fora, i fem d'aquí fins aquí. Per tant, agafo dos punts. Un moment, que això se m'ha anat. Control Z. I tornem-hi. Això està... Això se n'ha anat a un punt, per tant, vaig a forçar i vaig a enganxar aquest punt d'aquí. I ja està. Ara, agafo dos punts, això fora, i això ja estaria. Marco aquest punt i marco aquest punt. Dos punts, marco d'aquí, aquí, i ja està. Bé, ara ja tinc el que seria totes les divisions del caixetí. Ara vaig a posar el text, que seria... Poso text i d'acord. Amplio bé i anem a posar el text corresponent. Per tant, clico aquí, a aquesta, i aquí li poso nom. I aquí li poso 4. Deixo l'estil que hi ha per defecte i ara amplio bé, forço els punts, desactivo tot l'altre i el situo a 3 punts, a 1, 2, 3, 4 i 1, 2, 3, 4. Tinc activat aquesta alineació, mitja esquerra, a la meitat esquerra. Ara vaig a posar un nom. D'acord? I farem el mateix. L'activo, l'alineo, i en aquest cas el posaríem aquí. Ara aquí posarem grup, també deixarem 1, 2, 3, 4, per tant posem grup. D'acord? I alineem. 1, 2, 3, 4. I aquí posaríem data. D'acord? I el mateix. 1, 2, 3, 4. Perdó. Tornem-hi. D'acord?
i alineem. Aquí baix. Bé, ara aquí posaríem a l'institut o l'empresa o anem a posar, per exemple, el Centre de Formació d'Adults CFA. CFA Reus, per exemple. I augmentem el tamany. En aquest cas podem posar, per exemple, 10. I d'acord. I ho situem. 1, 2, 3, 4. Ara ens quedarà posar aquí l'escala. Escala. I el posem a 4, una mica més que... I fem el mateix. Ens apropem i alineem amb els altres. Bueno, això m'he equivocat. Edita les fes i ho tornem a fer. Escala. D'acord? I la posem alineat i aquí. I l'escala aniria aquí sota. Per exemple, si l'escala fos usuari 2, doncs un 1 i un 2. I bé, això és tot.